Després d'haver provat els estudis ordinaris d'una universitat, de dues, he trobat un projecte en el que estic posant el 100% amb una gent que posa la mateixa energia que jo i de veritat espero guanyar-me la vida en algun moment amb això. I això és un estudi de gravació muntat fa 6 mesos amb 3 socis que alhora són companys del grup Vox Populi. L'han muntat ells sols al garatge de casa amb aportacions de la família i ara esperen fer córrer la veu entre els músics de la zona perquè puguin gravar les seves maquetes. Té 23 anys i pràcticament cap experiència laboral, però defensa que l'ensenyament reglat no sempre és el camí.